Hola a tots, parlem amb Anna Pujol, que és una de les poques dones que han participat i participen encara en aquest campionat de la DIPAP, de la Copa de la DIPAP internacional. Com estàs, Anna? Molt bé, i després d'avui millor. Avui has quedat primera, em sembla, oi? Sí, avui he quedat primera. I aquest triomf tan gran i davant de més tants homes, com es posa al cos? Bueno, a veure, no és la primera vegada que guanyo una prova, per tant, hi estic una mica acostumada. No és que vulgui semblar pedant, però... Ets bona. No. Quan un és bo s'ha de reconèixer. No, però si fa les condicions adients de vent i de mar i tal, doncs ho he de fer bé, perquè en aquestes condicions normalment he d'estar al davant. I si no, és que ho faig malament. I una cosa, com a dona navegant de patir a vela, per què creus que en aquest món hi ha tants homes i en canvi hi ha molt poques dones? Bé, jo això no m'ho explico i moltes vegades m'han fet la mateixa pregunta i no m'explico perquè bé, és divertit, és assequible, amb condicions de vent fins a força 3 és meravellós. A partir de 4, bueno, en el meu cas, amb que peso 50 quilos, potser tinc les meves dificultats, però hi ha noies també que són més altes i són més potents i que ho poden fer magníficament. Què creus que s'hauria de fer per promocionar més el patí entre dones? Doncs no ho sé, però ara crec que és un molt bon moment perquè hi ha una gran flota de patí júnior i que estan tenint molt bons resultats. Avui he vist la Clàudia Puig que ha fet un segon i donant molta guerra, o sigui que hi ha noies que si no dispersen l'atenció amb altres aficions, amb altres coses, doncs per què no poden tenir una continuïtat i dintre del patí sènior i per molts anys. És cert que en júnior hi ha més nenes o noies apuntades i que són navegants de patí, no? Molt més que en sènior. Sí, jo he conviscut poques vegades amb els júniors, però jo em dono compte que, a més, tenen molt bon ambient entre elles, són de clubs molt propers, o sigui que s'acostumen a veure, i hi ha un ambient magnífic, o sigui que si això ho deixem perdre és que no fem les coses el bé que ho hauríem de fer. No sé com ho hem de fer per mantenir i que fidelitzar-les a la classe, però s'ha de fer. Buscarem maneres, a veure si se'ns acut alguna manera. Canviant de tema, Anna, el vol de nit, que és el nom del teu patí, jo em pregunto d'on ve. Ho he preguntat a altres patinaires avui també, d'on ve el nom dels seus patins, i he vist que és un tema molt, molt curiós. Tothom té la seva pròpia història. Quina és la teva història? Bueno, no és molt original la meva història. És que quan estava buscant el nom del meu patí estava llegint un llibre de l'Antoine de Saint-Exupéry que es diu Vol de nit i com que no volia caure amb la vulgaritat d'aquests noms que poden ser molt emblemàtics per a algú, com els noms dels vents, doncs em va agradar força i es va decidir aquest nom. És romàntic, és poètic i és bonic. M'agrada. Crida l'atenció. Bé, doncs, tens alguna cosa més a dir? Alguna anècdota a explicar? O potser alguna queixa a argumentar? No ho sé. Si vols dir alguna cosa, pots dir-la ara. L'únic que en aquesta Copa Internacional de la DIPAF s'ha posat de manifest que hi ha molts buits de reglamentació, d'estructuració de la classe, no? Perquè el primer dia mai s'acostumen a fer 2 proves i jo, per exemple, vaig estar advertida perquè ho vaig preguntar si hi havia la possibilitat que es fessin 2, em van dir que sí, i vaig tenir que prescindir d'un compromís que tenia el dissabte per poder venir, perquè si no ja no jugava, perquè si hi havia la possibilitat que es fessin les 2 només hi ha un descarte, o sigui que ja podia agafar el patí i anar-me'n. Llavors, jo perquè ho vaig preguntar, però hi havia molta gent que no hi comptava. Llavors, penso que això s'ha de deixar molt, molt clar, no? I en quines condicions s'ha de fer una segona prova quan es contempla, perquè, esclar, aquí què acostuma a passar? Doncs que
comença un campionat i si hi ha força 4, força 5, doncs esclar, pel jurat és molt més còmode tirar milles i anar fent regates i traient-se-les de sobre, perquè si ens salven, diuen, salven els campionats. Però bueno, també volem jugar els que ens agrada el poc vent. Avui se'n podien fer 2, 3, 4 i les que es volguessin, perquè mira quin vent està fent, meravellós, hem estat nevant amb força 2, 2 i mig, ha estat un vent estable, no hi ha hagut canvi de recorregut, que ahir sí que n'hi va bé, amb força 3, 4 ben plantada, o sigui que llavors val la pena que jo no dic que s'hagi de fer ni una cosa ni l'altra, però deixar-ho clar, no? Que no estigui a expenses a criteri d'algú. No, a veure, si la sortida és amb 4 nusos fins a 20 o fins als que siguin, doncs si està previst fer una segona prova, doncs si hi ha 4 nusos es fa. Que s'acaba, mala sort, es plega i ja està. Bé, doncs queda dit aquí això i amb aquestes paraules podríem concloure. Ens veiem el cap de setmana que ve. Anna, espero que segueixi aquesta sort que estàs tenint. Moltes gràcies, Mireia. Moltes gràcies a tu. Adéu. Adéu.